competició B avui es disputava el partit entre la Unió Esportiva Sant Andreu i el Centre d'Esports L'Hospitalet. Al Narcís Sala hi jugaven dos equips que aquesta temporada no estan complint amb els pronòstics i el resultat ha estat un partit avorrit i sense gols. A la primera part, les ocasions de gol més clares han estat pels jugadors del Sant Andreu, però cap dels davanters quadribarrats l'ha encertat amb la porteria defensada per Eduardo. Fins i tot ho provàvem en jugades acrobàtiques com aquesta rematada de Godino, que surt bastant desviada. L'ocasió més clara per als santandreuencs ha estat aquest xut de Sito que rebutja el porter de l'Hospitalet. A la segona part, el Sant Andreu ha perdut força i l'Hospi podria haver marcat en alguna de les ocasions que ha tingut durant els segons 45 minuts. Finalment, però, el 0-0 s'ha quedat al marcador. Sí, se ha perdido una gran oportunidad, porque además me han comentado algún resultado que ha perdido Osasuna, ha perdido Levante, ha perdido algún equipo, pues ha sido una gran oportunidad y cada vez quedan menos. Pero bueno, no podemos pensar más que en el siguiente y pensar en positivo, no nos queda otra, ¿no?